La Policia Nacional i la Guàrdia Civil de Balears ja han rebut la notificació per part del Ministeri de l'Interior per augmentar a nivell 2 d'alerta antiterrorista. Es posa en marxa després que el Ministeri de l'Interior interceptés documentació de la banda terrorista ETA, a la qual es feia referència a la possible comissió d'atemptats al llarg de Nadal. L'objectiu seria un ministeri o una caserna de la Guàrdia Civil o, segons va avançar el ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, un segrest d'algun alt càrrec. El nivell 2 en el que estem ara preveu una vigilància exhaustiva de centres comercials, ports, aeroports i actes públics. En aquest punt existeix un risc probable d'atemptats. En els nivells 3 i 4 el risc és altament probable i imminent i es preveu la col·laboració de les forces armades. No és la primera vegada que ens trobam en alerta 2, ja que també es va activar durant els judicis de l'11M o a qualsevol jornada d'eleccions. Ara les forces de seguretat preparan el dispositiu per garantir la seguretat dels actes de la presidència espanyola de la Unió Europea, que celebraran a Palma i que comencen el proper 18 de gener al Palau de l'Almudaina.